aquí fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir. Per tu lluitarem. Cridant si vindrem. El món salvarem. Mai no ens rendirem. D'un pèl. Transferència d'interfície activada. Memòria virtual activada. Gestió de codis configurada. Escàners activats i verificats. Focalització correcta. Aquesta vegada serà la bona. Preparada? Preparada. Doncs som-hi! Funciona! Preparat? Ensuma, Kiwi! Va, agafa'l! Heu vist en Jeremy aquest matí? Em sembla que ha passat la nit al laboratori. Està treballant en una cosa molt important. La Elita. Ei, jo no pego de veritat. Ai, se m'ha escapat. Ei, nois! Sabeu què he fet aquesta nit? Deixa'm pensar. Potser té a veure amb materialitzar la Elita? Exacte. Ei, com ho has endevinat? Bé, és igual. He decidit afrontar el problema des d'un punt de vista completament diferent. No us ho creureu, Va, digues, te n'ha sortit al final? Ja ho crec. Què? Has materialitzat un tub d'assaig. Mira dins del tub, tros d'ase. Un pèl? Has materialitzat un pèl? És un cabell, Lot. Per ser exactes, és un cabell de la Elita. Què? I és de veritat? Però com ho has fet? He triat un cabell perquè és una estructura anatòmica simple, però conté tot el codi informàtic de la Elita. Segons una fractal coneguda, les recurrències de la qual són comparables al codi genètic humà, cosa que m'ha permès fer una transferència fisiològica numèrica a una part del programa prèviament focalitzada i desfragmentada. Vet-ho aquí. És ben senzill, oi? M'heu seguit? No. No, què? Que no és ben senzill o que no m'heu seguit? No vol dir que et creiem i avall. Deixem-ho córrer. Quedarà més clar quan vegeu l'Elita en carn i ossos. Ja et pots preparar, Elita. D'acord, Jeremy. Però què? Que la vols materialitzar ara? Home, esclar, no esperaré pas a l'any que ve. La materialització del cabell era un experiment previ. Escolta, fer aparèixer un cabell és una cosa i materialitzar la Elita n'és tot una altra. A veure, us voleu passar la vida lluitant contra el Shanna? Quan la Elita estigui materialitzada, podrem desconnectar el Shanna per sempre i viure normalment. Jo crec que val la pena. Com pot ser? Ho havia preparat perfectament. Ja falta poc, Jeremy. Segur que d'aquí uns quants dies ja ho hauràs resolt. Escolteu, si no ens materialitzem de seguida a la classe, d'aquí uns quants dies ja no hi serem. No ho entenc. Em pensava que aquest cop funcionaria. Però si amb l'estructura informàtica d'un cabell n'hi ha prou per obtenir els paràmetres per materialitzar-la, què és el que ha fallat? No en tinc ni idea. Però no ho faig bé. L'única solució és començar de zero. No et desanimis, home. Només t'ha vingut un pèl. No veus que no estem per bromes, Ot? I per cert, Tot, parlant de pèls, el teu gos n'està perdent molts i la majoria van a parar al meu llit. No passa res per 3 o 4 pèls. 3 o 4? Amb el munt de pèls que perd et podries fer un altre kiwi. Hola! Que parleu de gossos? Ah, a mi m'encanten els gossos. Ei, que puc seure? No.
Doncs mira, a mi m'agraden tant els gossos que estic disposada a no dir res del que l'Ot té amagat a l'habitació. Però tu m'has de prometre que em tractaràs amb més educació. Mira, si t'aviso que si xerres que l'Ot té el kiwi et... Estàs bé, Yumi? No serà res. No és gaire greu perquè el tall no és fondo. Té, posa-li això, sisplau. És increïble, no l'agafava pas fort, el got. Deuen ser molt fràgils. No ho crec. Si fossin de cristall de Bohèmia, són gots de menjador escolar. Bé, ja he vist què m'espera si et faig enfadar. Què? Ja venim. No m'ho puc creure, és un desastre. El què? M'he posat a analitzar per què la materialització no ha funcionat i m'he adonat que el programa de l'Elite és ple d'errors. Quan he materialitzat el cabell, em dec haver equivocat i he fet malbé els programes annexos. Els annexos? Així no deu ser greu? Sí que ho és, sí. Una part del programa de fusió amb les torres no funciona. Si l'Elite entra al codi Lyoko, quedarà totalment reformatada. Tradueix. Desapareixerà per sempre. Escolta, Jeremy, els errors es poden arreglar. Ho podem fer entre tots dos. I si el Shan ataca abans que hàgim acabat? Ja veus que t'has d'afanyar, Jeremy. Molt bé, inventeu-vos una excusa per dir als professors i em quedaré davant de l'ordinador fins que no hagi resolt el problema. Creus que se'n sortiran? Esclar que sí. Els dos genis han entrat en acció. Ei, Iot, si el kiwi no calla, al final el trobaran. Va, calla, kiwi! Sisplau, para de bordar! Què et passa? Que ensumes alguna cosa? Què tens? Kiwi! Uau, ho has fet tu, això? Bé, potser ha sigut un cop de pilota, però segur que no has vist res? Com vol que hagi vist res? Si jo no hi era aquí. Potser sí, però està prohibit pujar a les habitacions de dia. Com sabies que s'havia trencat el vidre? Ulrich, neteja el teu llit, que és ple de pèls. No sé què ha passat. Com ha anat? No ha sigut greu, en Jim no ha vist el kiwi. Però ha anat de poc. El gos s'haurà de quedar amb en Jeremy una temporada. Per què no estudies la caixa de connexions de la SPR? Ja ho he fet. El problema no ve d'allà. No em mosseguis la sabatilla. Ai, perdona, Elita. Ara parlava amb el gos. Quan és aquí em costa concentrar-me. Què passa? No res. Torna'm això. Torna-m'ho. Oh, quin gos. M'ha agafat el mocador. Que se l'emportin. Aquest gossot. Jo passava pel passadís i de Ai, sobte... pobreta, s'ha embrutat tota de pols. Me'n vaig al laboratori. Entre el gos que aborda i l'escola que s'ensorra no puc treballar a l'habitació. Adéu. Espero que trobi la solució abans que el Shan et torni a atacar. Bé, nois, fins demà. Ei, nano, que estàs encantat. Tot això que passa és molt estrany. Primer s'ha trencat el got de la llum i després el vidre i ara el sostre. I si ho fa el Shana? Potser tot és casualitat. No ho crec. Ja sóc aquí, Gailita. Ostres, no pot ser, ara no! Vinga, tornem a anar per feina. Gailita? Que em sents? És el Shana! Ha llançat un atac! N'estàs segura? Oh, no! No pot ser, ara no! Encara no ho havia vist mai, això.
Creu que pot ser culpa de la humitat? No ho sé. No ho sembla pas d'humit. El gos! Ja fa temps que l'estic buscant. Jim, hem d'evacuar l'edifici. És el Shanna, segur. Sí, no n'hi ha dubte, però com ho fa? De moment no en tinc ni idea, però ja he sentit la Sissi. El kiwi s'ha posat a bordar just abans que caigués al sostre. Quina casualitat, igual que amb el vidre. Potser el kiwi ho nota quan s'acosten els atacs. O potser el sent, els gossos senten els ultrasons. Jeremy, El Shan ataca. ja ens ho hem pensat. Aviseu la Yumi. Ara mateix. Ara va de debò. El Shanna s'ha despertat. Atenció, sisplau. A causa del perill d'ensorrament de l'edifici, demano a tothom que l'evacuï amb calma i que se n'allunyi. No estarà permès d'entrar a l'edifici fins a nova ordre. El kiwi és a l'habitació del Jeremy i vaig corrents. Jo vaig al laboratori. Digui? Hola, Ulrich. Què? Encara no estic a punt. Bé, ja m'afanyo. Kiwi, on ets? Quisso, va, anem. Oh, vine, preciós. S'ha canviat l'examen de naturals? Si no, no sé com ho havia fet per estudiar. Que no saps que s'ha de trucar abans d'entrar, Que no heu sentit el director? Heu de sortir, l'edifici es pot ensorrar. Va, calla. No, de veritat, no és broma. Què li agafa el teu gos? Cap allà. Oh, no. Ulrich, quina situació hi ha al col·legi? L'edifici està ple d'esquerdes. Potser s'ensorrarà. El Shanna deu fer servir alguna mena d'ultrasons. D'ultrasons? És possible. Potser fa servir la instal·lació elèctrica. Escolta, potser atacarà la fàbrica. El lot ja ve i he avisat la Yumi. Espero que sigui a temps de reparar el meu programa. Digues, Ot. Què? Sí, estic atrapat. I amb la Mili i la Tamilla a sobre. He avisat els bombers i ja venen, però de moment no puc sortir. No m'espereu, aneu a l'Ioko. Ot! No podem perdre temps, Jeremy. No he acabat de reparar el programa. L'Ot està en perill. Transfereix-me de seguida. Què passa? Transfereixo l'Ulrich. Escanejo l'Ulrich. Virtualització. Ulrich, Aelita. són aquí. De moment no veig res al mapa hologràfic. Sembla que tot està en calma. Però les pulsacions indiquen el contrari. Si les seguim, segur que ens portaran a la torre que ha activat el Shanna. I els bombers, que no arriben. Torneu-los a avisar, és un gos. Què ha passat? Lot està atrapat amb la Mili i la Tamilla. Per què no han arribat encara? No ens podem quedar aquí. Hem de saltar a l'altre costat. Que no estàs bé del cap, Ot? Almenys hi ha 10 metres d'alçada. Confieu en mi, Encara no us puc dir com, però ens salvarem. De moment hem de saltar a l'altre costat.
No! És molt fàcil. Ara vosaltres. Arribem als camins paral·lels. Jeremy, quants punts de vida em queden? Espera, 70, no, 60. A veure si t'aclareixes, que ho haig de saber. Estic fent 1000 coses a la vegada. Tu esquiva els làsers i no hauràs de comptar. Llum i entrada immediata. L'Ulric i l'Aelita necessiten ajuda. Som-hi. Transfereixo la Yumi. Escanejo la Yumi. Visualització. Les pulsacions se separen en dues direccions, ara. Aneu cap a l'est. Els monstres que heu esquivat abans no poden ser gaire lluny. Preferiria que sortissin a plantar-nos cara. Aquí els tens. Ja! Necessiteu un cop de mà? Impacte! Va, corrent! Allà! Ja està. Va, ara et toca a tu, Mili. No, no puc saltar! I tant que sí, vinga. Bravo, noies. Vinga, sortim d'aquí. Oh, no pot ser. Vigileu! Impacte! El Shana juga molt fort. No durarem gaire, Jeremy. Jeremy, que em sents? Oh, Jeremy! Tingueu paciència, ja em falta poc. Bé, l'Aelita ja pot entrar al programa ara, no hi ha perill. Tot a punt. Aguanta, Aelita, inicio el programa de reparació. Ja començava a ser hora. Aquí la cosa està que crema. Endavant. Ah, no, no pot ser. Jeremy, he de desactivar la torre. No, dona una mica més de temps. Tornaré a començar. Jeremy, saps que és l'única solució. Et reformataràs i desapareixeràs. No ho puc permetre, Aelita. Preparats per l'última correguda? No, Aelita, no ho facis! Passaré al tapat. Impacte!
passat ara. Jeremy, no ha sigut culpa teva. Que sí, i tot plegat per un sol cabell. El cabell? Jeremy, no vas dir que el cabell contenia tot el codi genètic de la Elita? El seu codi informàtic, però... És possible invertir-ho i recrear el codi de la Elita a partir del cabell? Som-hi. El codi s'està recreant. A veure si... Jeremy. I estic a punt perquè em materialitzis ara. Elita! Elita! Ha funcionat! Sí! Jeremy, que m'he perdut alguna cosa. Per què tens aigua a la cara? Ja t'ho explicaré un altre dia. Aquesta vegada ens ha anat d'un pèl.